bueno, bon dia. Des de serveis socials, eh, únicament el que volíem és seguir transmetent un missatge de tranquil·litat eh, en el ciutadà, eh, perquè s'està seguint fent feina, com veuen les imatges de, de les xarxes, estem cada dia en el 100%, eh, tots els tècniques fan feina al 100% de, de l'horari, inclús eh, fan hores extres i per, per tramitar, perquè durant el matí el que se fa és atenció al públic i després, clar, necessitem un temps per tramitar totes les ajudes i totes les prestacions que ens arriben des de des del govern Balears autonòmic, des de l'IMAS i des de l'estatal. Vull dir, amb això vull, dir, vull transmetre un missatge de tranquil·litat dins la mesura lo possible en el nostre ciutadà, en municipi de Sant Cervera, perquè estem al dia cada dia ens anem actualitzant de les ajudes que que es preparen des de, a nivell estatal i autonòmic, i nosaltres també en funció d'això, per, per fer una previsió de del que ens podran trobar d'aquí un mes vist tots, que és quan la gent ja sabrà bueno, pues, si són fitxos discontinuos, eh, que què ets a per de prestació, si la seva empresa ha fet un ERTE, si és un ERTE de productivitat o és un ERTE de, de força major, que l'afectació en els treballadors és diferent en el fet de la durada de l'ajuda o de la prestació. Quan nosaltres i els municipis, la gent del municipi ja tingui una idea més formada de, lo que, de quina serà la seva situació els propers mesos, eh, a partir d'aquí nosaltres ja estem elaborant, eh, tenim damunt la taula, encara no, es, no, no està de tot acabat, eh, pues ajudes a nivell municipal per, per, per complementar o per fer front a la situació que ens trobarem a un mer vista. Fins ara pues, seguim, o fins a aquest mer vista, seguim amb les ajudes d'aliments, també estem preparant altres tipus de mesures per pal·liar aquesta situació a les famílies que més us necessitin i a les persones individuals. Vull dir, jo vull transmetre tranquil·litat i que aquí estem, seguim estant, les persones que vaguin de menester just s'han de posar en contacte amb nosaltres. També vull avisar vull donar l'anunci que s'ha posat a disposició del de, de municipi un telèfon per d'assessorament i d'orientació en tot el referent a, a el que són lloguers, moratoris d'hipoteques, estar a les xarxes socials, vull dir que en qualsevol moment poden... Hi ha una persona que no, únicament està a la disposició d'això, per a totes les persones que hi vulguin cridar, eh, està a la seva disposició. Ja, Bueno, la situació està tranquil·la, continuem amb aquesta sisena setmana de, de quarantena. En el dia d'ahir se van fer públics eh, totes les xifres per municipi. Vull aclarir que fins dia d'avui cap municipi tenia les xifres exactes de les persones que havien eh, padescut o que estaven en sintomatologies de coronavirus a la en el municipi de Son Cervera tenim 9 casos, o han tingut 9 casos. Eh, amb això vull aclarir que no són casos que encara se perpetuen en el temps. Són casos que se van donar des que se va iniciar aquest estat o aquest període de quarantena. A dia d'avui eh, no són nou casos possibles, no són nou casos confirmats, sinó que són menys perquè hi ha hagut persones que han estat a l'hospital ingressades i que ja s'han donat d'alta. Volia aclarir, aclarir aquesta xifra que no són nou persones a dia d'avui, sinó que han estat nou persones des que va començar la quarantena. una dada molt important. Després, bueno, estem a s perquè ens arriben notícies de que dia 27 els nens podran sortir, ens arriben telefonades de com se farà, a dia d'avui no tenim unes directrius clares, estem esperant que el govern ens doni instruccions i, i nosaltres quedem a l'espera. Nosaltres sabem que la desescalonada farà que els nostres equips, la nostra policia, tingui molta més feina perquè s'haurà de controlar encara molt més que se compli amb aquest estat d'alarma i amb aquestes normes. I bueno, per part de l'Ajuntament de Sant Servera, com sempre, el que volem és col·laborar amb el ciutadà i seguim fent feina per això. Des d'avui hem posat un telèfon a disposició de tots els ciutadans, que és el 606-338-599, 606-338-599 és un servei d'orientació telefònica per a totes aquelles persones que tinguin dubtes en matèries de lloguer, d'habitatge o moratòries hipotecàries. Es demanda que més ens arriba a nivell de telefònica que li donem informació. Per això hem habilitat aquest número de telèfon. Eh, avui s'ha habilitat aquesta manya, aquest dematí i avui ja, ten ja tenim més de, de 5 cridades a el que duim de, de matí, que són les, les 11 de, del migdia. Així que animar-vos a tota la gent que si teniu dubtes telefoneu en aquest telèfon i teniu dubtes amb aquestes matèries, informar-vos que pròximament habilitarem altres telèfons i per, per també donar resposta a moltes sol·licituds, com ERTEs, fitxos discontinuos, CEPE i molt de temàtica que també se té moltes dubtes i consultes.